estrany perquè tenim una platea de polítics parlant sobre ciència que habitualment no passa, desgraciadament. Jo, a part de venir de part de Crida Premianenca com a partit, com a membre de la llista electoral, també vinc una mica per barriendo hacia casa, perquè jo em dedico en aquest camp. Jo soc neuropsicòloga i de fet el tema de la meva tesi doctoral és precisament la neuroplasticitat en les persones d'edat adulta i també en la gent gran. Per tant, per mi és fantàstic que parlem d'aquest tema i especialment que sigui Ictus Premià qui ens convidi a parlar d'això. I té molt de sentit perquè realment les malalties cardiovasculars són, si no em fallen els càlculs, les últimes dades que us volia portar, m'he estat informant abans, són la primera causa de mort a Catalunya i afecten a moltíssima població. Tots nosaltres tenim algun familiar, algun tiet, algun avi que ha patit algun tipus de malaltia vascular. Des dels factors de risc més lleus, des de la hipertensió, fins a realment malalties importants, malalties del petit vas, ictus, qualsevol tipus d'aquestes malalties, amb les conseqüències que això suposa. Amb la càrrega que suposa per la persona de veure que les seves capacitats no són les mateixes que tenia abans, amb tota la càrrega emocional que això té, i amb la càrrega que té pels familiars, que han de donar suport a una persona que fins a aquell moment era autònoma. Llavors, en primer lloc, malgrat ja n'haguem parlat una mica, m'agradaria insistir una mica més en el concepte de la neuroplasticitat, perquè és una paraula molt llarga, que sona una mica xino, però que penso que és molt clau en totes les nostres vides. Els nostres cervells estan en canvi permanent. De fet, els vostres cervells, ara que m'esteu escoltant a mi, estan canviant, i el fet que estigueu aquí us fa aprendre coses noves i probablement plantejar-vos coses que potser havíeu llegit abans o potser desconeixíeu, però en qualsevol cas que estan canviant literalment ara l'estructura i les connexions del vostre cervell. I això és preciós. Realment tenim un òrgan que és molt complex, sobre el qual no sabem moltíssimes coses encara, però que ens permet anar-nos adaptant constantment a les coses que ens trobem. Per tant, aprofitant aquesta qualitat que té el nostre cervell, que és la plasticitat, la capacitat d'anar-se adaptant, hauríem de tenir tots present que, com comentaven els companys abans, aquesta plasticitat no s'atura quan arribem a l'edat adulta i no s'atura quan arribem a la vellesa. De fet, molts estudis ja estan apuntant que aquelles persones que segueixen aprenent, aquelles persones que es mantenen actives intel·lectualment i també les persones que fan exercici físic poden tenir una neuroplasticitat molt major, i això què vol dir? Que envelleixen amb molta més qualitat de vida. En definitiva, el que volem és que a mesura que ens anem fent grans encara puguem mantenir la nostra autonomia. En la mesura que som autònoms i que ens podem valdre per nosaltres mateixos, probablement ens sentim millor emocionalment i també els nostres familiars se senten menys carregats. Però és que la vellesa és una edat que està plena d'oportunitats pels aprenentatges i sí que és veritat que té algunes dificultats de mobilitat. Probablement no podem córrer el mateix que corríem abans, no podem portar les mateixes bosses al súper, però es poden fer moltes coses al respecte. Llavors, anant a la primera pregunta, que és quines mesures podríem emprendre des del municipi, la primera que jo crec que hauríem de fer és creure'ns que la salut és un problema i, és un tema del que hem de parlar i és un tema en el que hi hem d'invertir. Actualment, des de Crida creiem que el nostre Ajuntament no hi creu. De fet, si mirem en percentatges, el pressupost destinat a l'àrea de salut, en la seva totalitat, no arriba al 2% del total dels diners del pressupost. Això suposa que cada habitant de Premià de Mar rep en matèria de salut 1,5 euros, una inversió de 1,5 euros anuals. Clar, amb aquestes xifres realment no hi ha gaire política que podem fer, no? Llavors, la primera qüestió seria creure'n realment que la salut és una prioritat i, per tant, que s'hi ha d'invertir. I què més podríem fer? Doncs hi ha projectes que ja s'han engegat, el projecte Radars, com comentaven els companys, que bàsicament el que permet és, sense haver de crear cap estructura nova, cap infraestructura, cap edifici, sense necessitar grans inversions, aprofitar aquesta xarxa associativa que tenim de contactes de Premià per estar pendent dels nostres veïns i detectar les coses abans que siguin massa greus, perquè és molt millor prevenir que curar. Llavors, no m'agradaria deixar passar l'oportunitat de reivindicar que des de Crida vam apostar molt fort perquè aquest projecte tirés endavant i que estem orgullosos que així hagi estat.
I una altra de les accions que s'han emprès és, haureu vist tots la circulació del bus urbà. Aquesta és una altra de les propostes que des de Crida vam portar al ple i que finalment va estar aprovada i ara és una realitat. L'únic que m'agradaria dir per acabar ja és que aquesta segona pregunta que fèiem, no? Què demaneu a la gent gran? Què ens demaneu a nosaltres? Doncs jo el que demanaria és que seguiu impulsant com esteu fent aquests projectes que tenen tanta necessitat i que tenen tant de sentit, perquè a la classe política d'alguna manera els van empenyent a seguir replantejant-se si el que estem fent és suficient. Jo crec que en aquest moment no ho és i que la salut no pot dependre dels ingressos que té cadascú per poder-se pagar metges privats o coses estranyes. El que ha de ser la salut és un dret universal de tothom i per tant la neuroplasticitat hauria d'estar a l'abast de tots i en definitiva des d'una perspectiva de poble. No és un tema només de gent gran, sinó que és una perspectiva de tot el poble. Això vol dir que ens pot implicar a joves, a adults i a grans. Hem de treballar de forma intergeneracional, trobant-nos en espais, persones de diferents edats i podent aportar tots la nostra saviesa que la tenim i és molta. Gràcies, Marina. Molt amable.